Els comodins es col·loquen en lloc de les fitxes capturades que es retiren del tauler. No es poden jugar, es queden sempre quiets i serveixen pels dos jugadors. Amb ells es poden fer parelles i figures, però no compten mai com a fitxes assegurades. Un comodí pot tenir una fitxa blanca a un costat i una negra a l'altre. En aquest cas, les dues queden assegurades. La fletxa feta amb un comodí central no fa tornar a tirar perquè hauria d'avançar el comodí. Els comodins que han perdut la seva utilitat perquè cap fitxa pot aprofitar-se'n es retiren del tauler per tal d'aclarir-lo. Mai no en caldran més de 4.